CaixaBank ha anunciat un pla de reestructuració que afectarà 3.000 persones. Empreses i sindicats s'han donat de temps fins a finals d'abril per negociar com fer-la efectiva. Primer contacte aquest migdia entre negociadors en què s'ha posat sobre la taula la xifra fins ara desconeguda de 3.000 empleats menys a tot l'Estat. CaixaBank justifica aquesta reestructuració per adaptar-se a les actuals circumstàncies i millorar la seva eficiència després de la integració de Banca Cívica i la propera incorporació del Banc de València. Actualment, CaixaBank té una plantilla de 32.000 treballadors. Els sindicats aposten per les prejubilacions i baixes incentivades voluntàries, atès que hi ha 2.000 empleats de 55 anys que s'hi podrien acollir. Doncs és una entitat que no ha rebut cap ajuda pública ni ha estat intervinguda i, per tant, aquest és un fet diferencial que marcarà per nosaltres especialment aquesta negociació. No contemplem en aquesta negociació cap sortida forçosa de plantilla. Per la seva banda, CaixaBank en un comunicat assenyala que el procés negociador podria allargar-se fins a finals d'abril i que durant aquest temps estan oberts a analitzar totes les fórmules possibles per tal d'aplicar les millors mesures per dur a terme aquest ajust.